Doncs comencem aquesta segona taula, salut emocional versus trastorn mental, factors de protecció i també de risc. El meu nom és Daniel Roca, sóc Regional Market Access de l'empresa Otsuka, alhora que també coordinador de la Comissió de Comunicació del Clúster de Salut Mental. Crec que a tots els presents no se'ns escapa recentment el tema del reportatge de TV3, La generació porno. Jo crec que a tots ens ve el cap de... ens estem jugant al futur d'una generació a nivell afectiu, sexual, emocional d'aquesta generació. Jo crec que és el que ens aplanta davant de la cara. També la pregunta, això ens sortirà gratis o hi haurà unes repercussions a nivell emocional, a nivell de salut mental? Jo crec que són coses que durant aquesta taula es portaran a debatre. Sense més dilació, deixem doncs, que comencem amb aquest preàmbul amb el doctor Jordi Royo i també després amb el doctor Ramon Martí, que ens ficaran una mica en context d'aquesta situació. Els escoltem. M'agradaria començar amb algunes dades per a poder contextualitzar. La Fiscalia General de l'Estat, l'exercici de l'any 2022, concretament a març del 2023, el va tancar explicant que, de fet, hi havia hagut un alarmant augment d'agressions sexuals comeses per menors. I fixem-nos que l'any 2017 estàvem sobre les 450 causes, a l'any 2022 estem gairebé sobre apropant-nos a les 1.000. I aleshores el propi fiscal general de l'Estat, el senyor Álvaro García Ortiz, ens explica, ens escriu, que la Fiscalia ha volgut analitzar i expressar aquestes causes, perquè hi ha hagut aquest increment, diguem-ne, tan exponencial. I, evidentment, diuen allò que ja és conegut, que no hi ha una sola causa, que les causes són complexes, que són múltiples, i, evidentment, que conflueixen distints factors. I, concretament, el fiscal general n'en descriu dos. Una carència d'una adequada formació en matèria ètic-sexual. Veiem que refereix molt a la família, però, si em permeteu, també podríem dir família-escola. I, evidentment, aquest visionat inapropiat i precoç en material pornogràfic violent. És interessant que hi ha una reflexió que fa el fiscal general en relació a la Llei Orgànica de Garantia Integral de la Llibertat Sexual, la llei coneguda del Solo Si És Sí, que diu, com tots saben, anteriorment a aquesta llei hi havia dues infraccions diferenciades. Una era l'abús sexual, és a dir, el contacte sexual sense consentiment, i l'altre era l'agressió sexual, que implicava una intimidació, una violència, òbviament, també sense consentiment. En realitat, la nova llei integra amb una única denominació aquests dos delictes i posa el seu accent en el que és el no consentiment. I, per tant, aquesta nova llei, doncs, indesitjadament, ha generat una certa confusió en el debat públic perquè, per un principi de retroactivitat de la norma més favorable, ha acabat generant algunes rebaixes de pena amb sentències que ja eren fermes, com és el cas de la manada que es va produir amb aquell grup d'homes adults, entenem per adults, que eren majors de 18 anys, i que alguns d'ells que havien estat condemnats per a violació doncs, han vist rebaixada la seva pena. En aquesta exposició he intentat de veure també com els mitjans de comunicació ho han anat explicant o com ens ha anat arribant també i per tant l'impacte que produeix. No? Però clar, quan vam viure tots malauradament aquesta experiència de la manada dels Sant Fermins, doncs esclar, ens va venir tots una mica al cap l'estereotip indesitjable de homes que maltracten dones. Però, esclar, quan ens vam assabentar, cap de relativament poc temps, del que va succeir al Màgic de Badalona, quan una nena de 13 anys és violada per una colla de nens, els quals quatre d'ells tenien menys de 14 anys i, per tant, eren imputables, dius, home, escolta'm, un mateix comportament fan homes adults i fan nois, perdoneu-me, nens, un mateix comportament, la víctima continua sent una dona, en aquest cas una nena, i en tot cas el comportament és el mateix. Per tant, està, de quines fonts veuen aquests homes i aquests nois? No? Què els inspira? Complementàriament d'una societat que enalteix la violència i que la protegeix, què els inspira? No?
Clar, fixem-nos també que és interessant veure que fins ara parlàvem de sexting des del punt de vista de la difusió consentida o no consentida d'imatges de contingut sexual, però esclar, el que ens crida l'atenció ens arriba sempre és aquesta allau d'imatges no consentides. Ara mateix hi ha quatre jugadors a la cantera del Real Madrid investigats per una presumpta implicació de difusió d'imatges de contingut sexual que afecta almenys a una menor. Actualment ja se sap que és a dues menors, no? Clar, no se'ns escapa això que ha passat al Mendralejo, a Badajoz, fa relativament pocs dies, això és del 20 de setembre del 2023, quan concretament 27, passen a 27, les noies entre 12 i 17 anys que surten despullades amb cossos que no són seus i que s'han difós per distintes vies, no? OnlyFans, WhatsApp, pàgines pornogràfiques, i un grup de mares que, doncs, esclar, ha vist el que havia succeït, han posat denúncies, i per tant, doncs, és interessant perquè ara que ja es comencen a saber alguna cosa sobre els presumptes, diguem-ne, agressors, emprant la intel·ligència artificial, doncs també n'hi ha uns quants que també són inimputables. Per tant, veiem que els nadius digitals els hi costa molt poc o pràcticament res a incorporar les noves tecnologies. I per tant, és clar, una pregunta que ens podríem fer és: l'ús delictiu de la intel·ligència artificial es pot evitar? Clar, està molt bé poder escoltar la primera taula d'aquest matí per poder veure Europa també cap on va, però actualment no hi ha una normativa en vigor. I fixeu-vos que inclús moltes empreses tecnològiques amb intel·ligència artificial l'estan reclamant, però no hi és, no? I hem de suposar que la futura normativa europea serà un pas endavant, no? Aquest fake, no? aquest vídeo, aquesta imatge, aquest àudio generat que imita l'aparència i el so d'una persona, pel que veiem són fàcils de generar. Vam veure fa pocs dies el Messi parlant un anglès correctíssim, ho vau veure per la televisió, ell que no diu un borrall de català ni d'anglès, ni un anglès amb la seva pròpia veu, no? Era una cosa molt espectacular, no? Bé, sembla ser que l'intel·ligència artificial, o en tot cas el seu ús fraudulent, es pot perseguir per via administrativa, civil i fins i tot penal, però, clar, com us deia, en aquests moments hi ha 10 implicats en el cas dels nus ficticis d'aquestes noies del Mendralejo, i també, com us deia, alguns d'ells són inimputables, fa menys de 14 anys, per tant, això com a molt s'acabarà amb una multa administrativa que, en tot cas, pagaran els seus pares. Però clar, la reflexió que ens hem de fer és, fixeu-vos, aquestes noies del Mendralejo les han hipersexualitzat sin quererlo ni beberlo, per entendre'ns, és a dir, pot ser la hipersexualització una opció, pot ser-ho, però en molts casos no és ni una opció, és una exigència o en tot cas és una imposició. I aquesta seria una altra reflexió, és a dir, avui els nois i les noies que s'hipersexualitzen ho fan perquè en el fons es contagien d'una determinada moda com seria equiparable dels piercings o dels tatuatges, o també se'ls imposa d'una determinada forma d'expressar-se, de vestir, etc. Crec que el cas de les noies del Mendralejo en aquest sentit és molt paradigmàtic. Clar, és interessant també aquesta nena de 6 anys que ha estat abusada per altres nens presumptament de la seva classe. És interessant per què? Perquè sembla ser que l'exploració que ha fet l'equip de psiquiatria i de psicologia doncs li dona veracitat a la nena, perquè consideren que seria impossible que una nena de 6 anys s'inventés les coses que expressa amb molt detall i com les expressa. És clar, les hipòtesis són de que potser algun d'aquests nens també podria estar haver sigut abusat prèviament, etc, etc. No està molt clar, però haurem de seguir el tema per veure com va. Però el que sí que és interessant, fixeu-vos que les famílies dels nens agressors han decidit canviar-los de l'escola i en canvi una altra família decideix mantenir-la. Això genera aleshores una situació curiosa, perquè és un mateix espai tan petit i tan reduït on hi han de conviure víctimes i agressors i famílies de víctimes i famílies d'agressors. Això genera també una certa nova situació. Sabem, Chef de Children mateix ens ha explicat, que entre 6 i 12 anys hi ha un 53,8% de nois i noies que s'inicien, més que de 13 a 17, i en canvi també sabem que entre els 13 i els 17 gairebé 3 de cada 4 visionen pornografia d'una forma més freqüenciada o més vintejada, no? I també, com ha explicat la Montse aquest dematí, ens expliquen que els nois visionen gairebé el doble que les noies,
perquè finalment visionen una pornografia que està pensada per ells i les noies, com explicava la Montse, majoritàriament la visionen com una manera de prendre gesticulacions, posicions, postures, exclamacions, és a dir, com quedar bé en les seves relacions sexuals. Per tant, interessant, sabem que el 30% dels nens que accedeixen amb els seus smartphones a la pornografia hi arriben d'una forma accidental, és a dir, hi arriben per les publicitats, i és clar, que a més que és accessible, ràpida i gratuïta. També, com hem dit aquest matí, que el 75% dels mares pares no en són conscients, i també que més de la meitat dels nois d'entre 13 i 15 anys veuen habitualment porno per internet. Nosaltres, des de Amalgama 7, ens hem atrevit, a través dels nois i noies que ens han relatat, després també el doctor Martí i la doctora de la Massana ho podran desenvolupar si els creuen del seu interès, desenvolupat una idea que ens sembla central, no? Que és que quan parlem de pornografia, ben mirat de què parlem, perquè no tota la pornografia és igual. I per tant ens atrevim a fer una tipologia molt simplista i simplificada, perquè realment quan entres una mica en aquest món veus que la cosa no és complexa. D'una forma simplificada parlem del que és un nivell 1, que és una pornografia convencional, és a dir, siguin pràctiques homosexuals, heterosexuals, siguin en parella, siguin en grup, es tracta de sexe oral, coits i penetracions, essencialment. Tipologia a nivell 2 és la pornografia que hem qualificat de l'humiliació o del dolor, és on s'hi expressa essencialment pràctiques sadomasoquistes i on les manades triomfen. I aquí, permeteu-me dir, és on les dones surten més malparades, o bé perquè expressen un plaer inusitat, o bé perquè expressen un dolor bastant real, no? I el tercer és aquella pornografia en què hi participen col·lectius especialment vulnerables, bebès, infants, adolescents, menors, persones amb discapacitat, fins i tot animals. Clar, el que és interessant és que el 78% dels nois i noies que hem engarçat a les escoles terapèutiques ens diuen que manifesten que han visionat continguts que podrien classificar-se en aquestes tres tipologies. Per tant, ens hauríem de fer una pregunta. Quan parlem de risc, parlem de risc quantitatiu, és a dir, a partir de tantes hores de pornografia podrem considerar que no és un ús no problemàtic, sinó que passa a l'abús o que passa a la dependència, per tant, la variable quantitat, però també hauríem de parlar de la variable qualitat. Quan un nen de 8, 9, 10, 11, 12 anys veu pornografia tipus 2 o tipus 3, doncs, esclar, hem de suposar que informació i formació poca i confusió molta. Per tant, el visionat qualitatiu pot generar també determinats estereotips. Saps, The Children ens explica que, des d'un punt de vista de pràctiques de risc, ells han observat en els seus estudis, que com sabeu realitzen normalment amb nois i noies escolaritzats, que el 20% dels que ens veuen pornografia d'una forma freqüent tenen tendència a compartir fotografies o vídeos íntims, almenys en una ocasió, enfront de l'11 que no la veuen freqüent, que comparteixen la meitat, no? O fixeu-vos que el 51% diuen que la pornografia els ha influït molt o bastant en les seves relacions sexuals, i que fins i tot un 16% et parlen del que seria aquest tercer bloc, no ús, no abús, sinó addicció, en tant en quant et diuen que el temps de visionat de pornografia ha desplaçat moltes altres activitats. També hi tenim la senyora Alba Alfageme, cap del Gabinet de Seguretat i Polítiques Transversals de la Conselleria d'Interior, que ens parla de percepció de risc en un estudi recent, publicat el 2023, Estudiants de Catalunya, i fixeu-vos que aquí les diferències de gènere sempre són importants. Patir comentaris de contingut sexual expressen un 46% de les noies estudiants que sí, i això és un 10 pels nois. Rebre missatges de contingut sexual, 36-11, assetjament o seguiment, 34-6, tocaments, 18-6, ofertes oneroses, 12-4, tocaments amb violència, 4-2, relacions sexuals no desitjades, 3,3-1,6. Tot i així, el que també ens sembla interessant complementàriament a aquestes percepcions és aquesta, que el 64% dels alumnes afirma que és víctima d'algun tipus de violència, un percentatge que ha augmentat 17 punts en relació al darrer estudi que va tirar endavant la conselleria.
Però, clar, podríem parlar d'efectes entre cometes, com ara el que veiem aquí, tocaments, missatges, o els que ens deia Save the Children, en el sentit de compartir més vídeos íntims, etc. Però també m'agradaria parlar una mica d'això que anomenem les parelles tòxiques. Entenem per parella tòxica aquestes parelles en què s'estableix un mecanisme de retroalimentació en el qual el dominant és cada cop més dèspota i el submís més dependent. I per tant, doncs, com normalment, genèricament, en aquestes parelles tòxiques, que sempre ens semblava que eren adultes, per pensar en adultes més enllà de 18 anys, però que també estan en els adolescents, que aquesta violència s'expressa d'una forma psicològica, sexual i física. I per tant, la psicològica, la sexual també és quan un dels membres expressa o pressiona l'altre per tal de mantenir relacions sexuals o per tal de mantenir determinades pràctiques de relacions sexuals. Clar, fixeu-vos que en aquest sentit l'AFAD ens diu que el 80% dels adolescents enquestats afirmen haver conegut algun tipus de violència entre parelles de la seva edat. Per tant, sembla evident que la xifra de parelles tòxiques també ha augmentat. I d'això em va, doncs, fer una pregunta que llenço a la taula i tot és. És possible un consum responsable de pornografia? És a dir, és possible un consum responsable d'alcohol? Arribem a la conclusió que sí, des de que la majoria de persones que prenem alcohol sortosament desenvolupen la malaltia alcohòlica. Això no vol dir que no haguem pogut desenvolupar altres problemes somàtics, però des d'un punt de vista malaltia no. I no totes les persones que juguen o no totes les persones que prenen altres drogues desenvolupen una dependència. Per tant, és possible un consum responsable de pornografia? És una pregunta que llenço. Sabeu per què? Perquè el 82% dels adolescents que resideixen a les nostres escoles terapèutiques, abans de l'ingrés, quan els hi parles d'aquest tema, i et diuen, com us deia, és un 80 del 70, que el seu és un consum responsable, quan t'expliquen canvis pornografia dels tres nivells. I per tant, el que és obvi, aquesta pregunta també l'ha fet Save the Children amb estudis amb alumnes en escoles normalitzades i els hi surt un 70%. Tant, hi ha una qüestió que és interessant, que és que la percepció de risc que tenen els adolescents que visionen pornografia és molt baixa. I aquest és un contrast que haurem de poder afrontar. Nosaltres ho veiem d'una manera i ells ho veuen d'una altra. Fins i tot quan veuen pornografia del tercer nivell. I per tant, esclar, aquesta reflexió ens sembla que és molt interessant. Algú comentava aquest matí, i d'això m'ha dit que és això, cada vegada és més difícil parlar de l'adolescència, hem de parlar d'adolescents, i jo m'agradaria dir, home, si parlem d'adolescents, hem de parlar de col·lectius específics. No serà el mateix que veguin aquests tres tipus de pornografia, per exemple, doncs, nois i noies que formen part d'un col·lectiu d'especial dificultat, que és aquests col·lectius d'abandonament i fracàs escolar, que com podem veure l'estat espanyol no és una cosa simplificada, no? Per tant, el 17,2% dels joves entre 18 i 34 anys no estudien ni treballen. Nosaltres, en aquest sentit, vàrem fer una investigació, un estudi que es diu Adolescents, Famílies i Covid-19, Convivència i Supervivència, amb 1.500, la percepció de 1.500 mares i pares de fills d'adolescents entre 14 i 18 anys, i els adolescents sense ocupació ni laboral, és a dir, els anomenats ninis, ni acadèmica ni laboral, van ser els que ens pitjors conductes presentaven en els tres períodes de temps descrits, abans, durant i després del confinament. Per tant, era sospitable que era un col·lectiu especialment vulnerable amb una prevalença de trastorn mental més alta. Per tant, no serà el mateix el consum de pornografia que et farà aquest col·lectiu que un altre. Hi ha més col·lectius a risc. Per exemple, doncs, ens informa el coordinador del Pla de Prevenció de Suïcidi a Catalunya que les noies d'entre 12 i 25 anys, doncs, protagonitzen el doble d'intents de suïcidi que els homes, no? I que és el principal comportament de risc. Per tant, és clar, potser aquest també serà un altre col·lectiu a tenir en compte. O, per exemple, fixeu-vos que la pròpia Universitat Autònoma, doncs, ens parla de que han augmentat les demandes d'estudiants que amb un nou servei que es diu PIUME, que han posat atenció a salut emocional mental, doncs s'han triplicat primers 6 mesos d'aquest any les visites en relació a l'any 2022. No? I normalment són alumnes que s'expressen mitjançant un descens del rendiment acadèmic que camufla un estat emocional. Per tant, fixeu-vos,
ninis, un col·lectiu de ninis, un col·lectiu de persones més proclius a intents de suïcidi, un col·lectiu de nois i noies que et fan abandonament, fracàs escolar, un col·lectiu d'estudiants universitaris que senten malestar emocional. Clar, la pornografia tipus 1, tipus 2, tipus 3 no farà els mateixos efectes per igual a tots els col·lectius. Per tant, a l'hora de plantejar-nos si és possible o no un consum responsable de pornografia, haurem de parlar també de quins col·lectius estem parlant, perquè si no serà molt difícil el moment de generalitzar, no? Bé, la idea molt final també la comentava la Montse aquest matí, que és de que sembla que és difícil poder parlar del model actual que reben els adolescents en relació amb el sexe, la sexualitat i la pornografia, i també parlar de límits. Com avui també s'ha comentat, a França, doncs, en aquests moments sabeu que estan treballant amb aquesta mena de DNI digital que d'una forma o altra el que farà serà cribar qui pot accedir a quins determinats continguts. Clar, tot això ara hi ha una gran discussió, que és si aquesta nova identificació, doncs, el que farà serà afectar la llibertat individual, i per tant estem en aquella eterna discussió de llibertat d'expressió versus salut mental, no? És un tema interessant aquest de la... Ara, escolteu, tècniques per poder limitar això n'hi ha. Ens agradarà o no ens agradarà, però el govern de la Xina ha aconseguit, o ha aconseguit, ha imposat, esclar, és una dictadura, ha imposat que els nois fins a 18 anys tinguin 2 hores de oci paralitzant, de visionat d'oci paralitzant, siguin xats o siguin videojocs, de 6 a 8 de la tarda, i que els menors de 16 anys, em sembla que és, ho dic de memòria, des de les 9 del vespre fins a les 8 del matí, el telèfon no els hi va perquè els hi queda mort a l'habitació. Per tant, esclar, la qualitat del son ha millorat. És a dir, que són possibles limitacions, tècnicament parlant, és un fet. La qüestió és... quants anys de debat polític haurem de decidir abans d'arribar a la conclusió que fumar és dolent. Bé, moltes gràcies i passo el temps. Doncs agraïm al doctor Royo la seva exposició. Doncs donem pas ara al doctor Ramon Martí, que ens farà la segona part del preàmbul. Bé, bon dia. Aviam, presentaré unes reflexions, evidentment limitades, al voltant de la sexualitat i al voltant de l'adolescència. Intentant primer respondre a aquesta pregunta de la jornada, la hipersexualitat és una expressió de malestar emocional? Sí. La hipersexualitat és una expressió de malestar emocional. I la sexualitat en si mateix, hiper o no hiper, és una forma que tenim d'aconseguir plaer, d'aconseguir gaudi, però també són formes de manifestar dificultats amb el desig i en aquest plaer, per tant, és una forma d'expressió del malestar. Començar, us recomano una pel·lícula esplèndida de fa uns 10 anys, Shame, que està dirigida per Steve McQueen i interpretada per Michael Fassbender, que posa en evidència una d'aquestes formes d'expressió del malestar sexual, una mostra de psicopatologia de la sexualitat, a través de què? No es tracta d'un adolescent, en aquest cas és un executiu exitós de Nova York, on quan iniciem la pel·lícula podem veure que és aquelles persones que no els hi falta de res, i aquelles persones que a vegades diuen que podrien anar al psicòleg i dir: no entenc per què vaig al psicòleg, perquè tot em funciona bé i tot em va perfecte. Però mostra una sexualitat en el sentit hiper, una sexualitat compulsiva, una sexualitat d'encontres esporàdics, una sexualitat en relació a la prostitució, en relació a la pornografia virtual, i que al final aquesta hipersexualitat posa en evidència, quan
s'enamora quan li dona importància amb una dona que apareix realment la impotència i la incapacitat. Per tant, la hipersexualitat, podríem dir, en aquest primer punt, aquesta persona segurament no consultaria el psicòleg, perquè a vegades la hipersexualitat no dona aquest punt de malestar, però posa en evidència que la hipersexualitat pot ser una expressió d'un cert malestar que es posa en evidència després quan apareixen els sentiments en la impotència. Podríem parlar, en aquest sentit que us deia al principi, d'una certa maledicció de la sexualitat, perquè en ella, a part del plaer, es posa tota una multitud de variants, de símptomes en relació a la sexualitat, en la qual podríem fer un llistat. Se n'han dit molts, però podríem fer un llistat més o menys estructurat, en el que seria un llistat de més o menys, el més que hem dit, la hipersexualitat, el que ens parlava en la pel·lícula, masturbacions compulsives, sexe en xarxa, la qüestió de la xarxa amb violència sexual, violacions en grup, diferents tipus de parafílies, però també la sexualitat en el sentit menys, en el sentit hipo. Per tant, la inhibició, l'evitació, la falta de desig, l'ejaculació precoç, la impotència i diferents formes de menys, no de més. Si no ho agafem pel cantó de més o menys en relació a la sexualitat, podem tenir els problemes en relació a la identificació, a la identitat. La qüestió de la pregunta identitat existencialista de qui sóc es pot plantejar perfectament en la qüestió de la sexualitat. Què sóc? Un home? Sóc una dona? Què és el que m'agrada? Què és el que no m'agrada? Que és una pregunta existencial i que els adolescents se la passen per aquí constantment, i que posa en evidència aquesta qüestió sobre la sexualitat humana, que realment la sexualitat, el sexe biològic, no acaba de correspondre exactament amb la identitat de gènere. I per tant, aquí tenim cada vegada més, des dels que es poden declarar binaris, que s'identifiquen amb ser un home o amb ser una dona, amb els problemes existencials, identitaris, que pot tenir dintre d'aquesta mateixa binarisme, els no binaris, a tota la qüestió trans, la identitat de gènere, aquí no coincideix amb la de sexe, però tota la qüestió queer, on aquesta cosa es fa, depèn del moment, és a dir, que es rechaça, com se diu en català, es rebutja la qüestió d'una identitat que pertany amb una o l'altra. Per tant, hi ha molts noms per anar degranant aquesta qüestió, bigènere, fluid, binaris, etc. I això també es pot donar, aquests malestars, o no, en forma d'orientació sexual i formes de plaer, que més que malestars, no, simplement ens dona compte de que l'objecte sexual en relació als humans pot ser molt, molt, molt variat. Podríem dir, ens pot interessar a l'altre sexe, al mateix sexe, ens poden interessar els dos sexes, i podem entrar en totes les qüestions pansexuals o podem entrar en totes les qüestions de les parafílies. Vull dir, el fetichisme, vull dir, hi ha poques vaques que s'excitin amb unes sabates o amb un objecte. Per tant, la sexualitat humana dona una multitud de possibilitats que ens dona una multitud de possibilitats de fer símptomes. Per tant, com orientar-nos en aquesta diversitat de símptomes, de classificacions, identificacions, de plaers dintre de la sexualitat i del ser humà per diferenciar el que és normal de el que és patològic? Realment existeix una frontera, podem dir, que hi ha una línia clara que ens marca el que està bé, el que és patològic, el que és problema de salut i el que no. Aquesta línia és una línia moral, és una línia cultural, és una línia d'època, és una qüestió anatòmica, és una qüestió biològica, és una qüestió d'ètica. Per tant, hi ha barreges de tot això que ens dona, de nou, com a mínim, compte de la complexitat, en tant que la sexualitat humana és realment complexa amb totes aquestes qüestions que us anomenava. A més, això no només pensar-ho amb l'adult, sinó com pensar-ho amb els adolescents.
Per això una pinzellada de com van les coses i com es pinten a vegades també en el món de la ciència. Només recordar-vos que l'homosexualitat estava classificada com un desviament, una desviació de la personalitat en el primer DSM en 1952. O sigui, era un problema que la ciència, i en això a vegades podem dir-ho, que a vegades la ciència fa un paper que amb el nom de la ciència fa coses que no són exactament massa científiques. I això ha passat i segueix passant, i a vegades posar el nom de la ciència en una determinada cosa no és suficient perquè això sigui científic. Per tant, el 1952, i no va desaparèixer com a patologia fins al 1972. Encara hi ha, podríem dir, moments que escoltem que al segle XXI encara hi ha teràpies d'alguna manera per intentar que un homosexual deixi de ser homosexual, i teràpies que se sostenen, diuen de nou, en qüestions científiques. Bé, que vagi sortir de la gran classificació psiquiàtrica del DSM no es va deure a les qüestions de metges i científics que van dir: ei, prou, tenim que posar un límit. Es va deure a la influència dels lobbies gais d'Estats Units, que van fer una pressió brutal per dir que això no podia ser, i van posar en evidència la falta de tota evidència científica en relació d'aquest diagnòstic que estava marcat per la moral. Per tant, el 72, els que tenim una certa edat, això era abans d'ahir, fa molts anys, però és molt, molt, molt a prop. Aleshores, una de les qüestions fonamentals en la sexualitat i en la sexualitat humana és necessari fer aquesta distinció, que em sembla evident, entre el que seria el que podem anomenar en la relació a la naturalesa a l'instint, i el que podem denominar en la qüestió humana la pulsió. I hi ha una diferència fonamental en l'instint, que és l'instint de supervivència, l'instint de menjar. La relació amb l'objecte és unívoc. Amb la pulsió, la relació amb l'objecte sexual és absolutament equívoc. I això és l'entrada, i podríem dir la forma que té el llenguatge que els humans tenim de pervertir realment l'instint. És a dir, aquesta qüestió: no mengem simplement per necessitat, si no, no hi haurien exactament anorèxies. Mengem per gust, mengem per plaer, mengem per altres coses. També podem mirar els hidrats de carbó, però quan anem a un restaurant no mirem exactament que si menjarem 3 mil·ligrams d'hidrats de carbó. Menjarem, si ens ve de gust, un platàs que ens dona. Bé, per tant, diferència entre instint, on les coses estan molt clares, hi ha la relació del subjecte amb l'objecte sexual, els lleons van amb les lleones, les vaques van amb els toros, etc., i la pulsió, que la cosa es complica una mica, i apareix aquí la simbolització, l'equívoc, la metàfora, el desig, etc. Per tant, no queda definida per la necessitat, queda necessitada per l'instint, i la paraula clau en aquest sentit és que l'objecte dintre de la sexualitat humana no ve d'entrada, no ve simplement perquè tinguis una biologia, sinó que es té que construir, i en aquesta construcció és on apareixen realment les dificultats. Bueno, aquí, sexualitat, arribem a l'adolescència, on plantejo que també és un objecte en construcció, és un concepte en construcció. No és la pubertat l'adolescència, la pubertat aniria molt més adequada a aquesta qüestió instintual, més biològica, molt més clara, molt més unívoca. L'adolescència és un concepte d'època, i depèn de l'època s'entén unes coses o s'entenen unes altres en relació al que és l'adolescència. Per tant, diferents èpoques, diferents maneres d'entendre-la, i en la nostra època en té una, i que intentarem veure alguns detalls d'elles per entendre algun dels símptomes. Hi ha una tesi, no agafa altres, però hi ha una tesi interessant d'un psicòleg americà, Robert Einstein, que planteja que estem creant una experiència d'adolescència on impedim als adolescents, als nens, créixer,
i per tant els impedim actuar com adults. És a dir, que els infantilitzem, no que els ajudem a ser adults, sinó que infantilitzem els nanos. Per tant, les crisis, les disrupcions dels adolescents, només en temes de sexualitat, en qüestions de conducta, en qüestions de diferent, no, les crisis disruptives, no ve tan donada per la biologia, que també és obvi que la pubertat ens implica un cervell, podríem dir, en construcció, i ens implica un cervell que es té que formar, i això ens dona una sèrie de podríem dir, de vulnerabilitats en relació a aquest cervell, però sobretot és un producte de la cultura i de l'època moderna. Es potencia aquesta problemàtica adolescent infantilitzant-los i deixant-los atrapat en el món frívol de la cultura adolescent, on es relacionen més entre ells i es pot tenir, sense que entri en la cultura, podríem dir, de responsabilitat que té a veure amb la qüestió de fer-se adults. Hi ha alguns estudis d'antropòlegs i psicòlegs segle XX, n'he agafat alguns d'aquests, hi ha algunes coses interessants en relació a això. Per exemple, Alice Schlegel i en Barry, de la Universitat d'Arizona i de Pittsburgh, van fer un estudi en 186 societats preindustrials. Una dada, simplement el 60% d'aquestes societats no tenien terme, no tenien nom per dir què era l'adolescència, no existia l'adolescència, perquè no hi ha nom. I aleshores els adolescents passaven aquest temps des de la pubertat així amb els adults, és aquesta cosa que seguien els adults per fer-se homes, per créixer, i gairebé en aquesta societat expliquen, mostren, que quasi bé no hi havia sintomatologia en aquesta època adolescent de característica dissocial o de característica disruptiva. Als anys 80, un altre estudi en cultures preindustrials, en aquest cas els inuit de l'illa Victòria, Canadà, diu que es produeixen tota una sèrie de desorganització conductual després de la introducció en aquestes societats petites del model occidental de funcionament, sobretot a partir del cinema i la televisió. Hi ha alguna dada curiosa en relació a això, de com pot influir el fet de la finestra d'una societat petita que té els seus models identificatoris absolutament estructurats, i hi ha una finestra que una persona veu una altra manera de viure, de funcionar, sense tenir cap instrument per entendre allò, perquè no està articulat a cap qüestió cultural. De cop es va veure que l'arribada de la televisió va augmentar la delinqüència, que pràcticament no n'hi havia en aquestes societats, i va començar la delinqüència. Vuit anys després, ja hi comencen a posar la primera comissaria per intentar controlar totes les problemes que es havien començat a produir en aquesta societat. Bueno, interessant veure aquest punt. Per tant, no és segur que l'adolescència en aquest sentit actual hagi existit d'aquesta manera, abans del segle XX. I d'això hi ha molts historiadors que venen a parlar de l'adolescència, no tant com un problema disruptiu d'aquesta forma, sinó un problema, una situació bastant pacífica de transició cap a la vida adulta, sinó pacífica, no tumultuosa, com en aquest sentit. Bé, és debatible. Per tant, una de les tesis és que la crisi dels adolescents és el resultat d'una prolongació artificial de la infància des de la pubertat i infantilitzant cada vegada més els joves i aïllant-los dels adults. Això, aquesta incidència, si dèiem que la televisió i el cine provocava això, ara imaginem, el que s'ha dit tot aquest dematí, el que és la influència amb les xarxes online i virtual, només el cine i la televisió. Per tant, entre moltes altres coses, ens ven a dir que per entrar al món de l'adult hi ha unes coses que es podrien saltar, no es tindrien que saltar, o tindríem que evitar que se saltessin, però es poden saltar. Els adults ja són més prescindibles. El saber que es necessita per arribar a ser adult, és a dir, als coneixements i així, no els tenen tant ja
només els educadors, els mestres, els pares, les mares, els psicòlegs i així, sinó que podrien ser prescindibles i amb un clic d'internet. Per tant, saber com es té que tenir una relació adulta sexual, no cal que tinguis una identificació, un model pròxim en això, es pot veure en pornografia. Per tant, pots tenir diferents models a un clic en el mòbil sense passar per el pes de guanyar-te el procés per arribar a això, no? O sigui, et saltes processos. A més, la influència del món digital en té una altra, que és aquesta cosa que les xarxes poden fer socialitzar els adolescents a partir de la psicopatologia. Per tant, veiem adolescents que es relacionen entre ells a partir de, podríem dir, el més problemàtic que tenen. Veure fent concursos, a veure com suïcidar-se, veure com d'alguna manera perdre més pes, veure d'alguna manera com beure més o fer atracons d'alcohol, etc. I això és el que es transmet i això és el que provoca unes determinades identificacions. Per tant, adolescents atrapats en un món digital, en la cultura dels iguals, sense passar per l'adult. La cultura no només tracta aleshores els joves com a nens, sinó que és la nostra responsabilitat d'adults que els produïm. Que no és una cosa que es faiguin sols, finalment acabem participant en produir una societat infantilitzada. A partir de què? A partir de la hiperprotecció, evitar la responsabilitat, que té que veure també amb l'entrada en el món adult, això també vol dir aïllar-los del món adult en relació a la protecció, i la hiperrigidesa, que finalment, a vegades, la crida a la llei o a la repressió en el sentit de les conseqüències, quan les turbulències adolescents es deslliguen, pot produir un efecte també de responsabilització i, per tant, de provocació en aquest sentit. Us poso simplement una gràfica, no l'he anat a comprovar més, però m'ha semblat un punt interessant, del número de lleis, de normatives que restringeixen el comportament dels joves, i es veu la curva ascendent del número de lleis en progressió en relació als joves i adolescents a partir del segle XX i a partir dels anys 60. És a dir, on hi ha el moment de més llibertat, podríem dir, sexual o de democràtica en cert sentit, i segurament de deteriorament cada vegada en progressió d'aquest món, podríem dir, més patriarcal en aquest sentit, es va produint cada vegada com més respostes de lleis que no acaben de controlar totalment els desajustos que hi ha. I podríem dir, és aquesta sensació, oi? És aquesta sensació una mica a vegades d'impotència que poden tenir els pares, i una bufetada es pot fer, bueno, abans podien dir, bueno, pot servir i pot servir com a límit, però una bufetada sempre és una situació com de desesperació dels pares, que ja no saben a vegades què més fer, i per tant fomen la bufetada o dos bufetades o tres bufetades, però tampoc serveix exactament com a límit molts cops. Bueno, no em fico més en aquest jardí. Acabo. El repte, per tant, seria no infantilitzar. Com es fa això de no infantilitzar? Pues és educar posant condicions. Posant condicions és educar responsabilitzant el nano, que té unes obligacions. És educar donant presència. Els pares tenen que estar allà, no es pot educar sense la presència dels pares o d'algú. Els adolescents poder, a vegades ho poden tirar una mica de coses, però és important estar-hi, no? Evitar la sobreprotecció, la rigidesa, acompanyar-los, un espai de respecte i de desig perquè el nano pugui transitar cap a la vida adulta i responsable, no cap a la vida màgica, virtual, on tot és possible i infantil. Bé, moltes gràcies.
Doncs, agraïm l'exposició del doctor Martí. Per cert, doctor, des d'internet ens pregunten pel nom de l'autor de la tesi sobre què impedim als nens créixer. Si després doncs, el pots subministrar, doncs des de les Robert, xarxes també t'ho agrairan. Robert Einstein. Molt bé. Doncs ens han ficat en context. Ara anem a presentar una miqueta tota aquesta taula d'experts que agraïm la seva presència i que, sens dubte, doncs, amb el seu relat ens ajudaran a veure una miqueta quina és la realitat sobre aquesta situació. Anem a presentar, tot i que alguns ja han aparegut, tenim, com ja hem vist abans, el doctor Jordi Royo, que és director clínic d'Amalgama 7. Després, a continuació, tenim doncs, el doctor Josep Maria Fàbregas, psiquiatre i fundador i director de CITA. També, com ja ha exposat, el doctor Ramon Martí, director de l'àrea mèdica psiquiatra d'Amalgama 7. Tot seguit tenim doncs, a l'Anabel Luna Ibáñez, psicòloga i fundadora de MQC. Tot seguit també tenim la Susana Arias Icarpio, directora de Guia i Educa. Moltes gràcies també per ser-hi. Tenim la doctora Adela Massana i Marín, psiquiatra infantojuvenil i directora de l'àrea mèdico-psiquiatra de Can Ros, amb el Gama 7. També gràcies, com cada any ja en aquests recurrent i t'agraïm també la presència de nou. I tenim doncs, l'Eli Sassot, la doctora Eli Sassot Ibáñez, psicòloga clínica, també infantojuvenil del centre mèdic Tecnon i també centre psicopediàtric de Guia. També gràcies. I ja per concloure tenim a la Paula Arnaldo, que ens ve doncs, de l'empresa IATIC, o sigui que també agraït per ser-hi aquí. Doncs molt bé, la veritat és que s'han ficat moltes coses sobre de la taula. Ara és una miqueta com endrecem tot aquest calaix. Per tant, comencem per el doctor Fàbregas, si li sembla bé. Vostè és un expert, sens dubte, en tema d'addiccions. Pot agafar el micro. Clar, sempre s'ha dit, o alguns especialistes apunten, de que la pornografia acaba sent més addictiva que la cocaïna. La qüestió és que vostè que veu moltes addiccions, com alcoholisme, com pot ser el tema d'alcohol, de drogues, de joc, fins a quin grau la pornografia es pot tractar igual o no al respecte d'aquest tipus d'addiccions? És més, si s'ha de tractar a nivell psicofarmacològic, ho hauríem de fer de la mateixa manera? Sembla que tenim el micro tancat. Davant. Deia que tenia més preguntes que respostes. Fa anys que treballo amb comunitat terapèutica d'addiccions i una de les coses que ara ens sobta és de que hem tingut un augment molt clar de les transgressions d'origen sexual dintre de la comunitat. I això ens planteja una sèrie de preguntes. Preguntes que han sigut complicades de respondre. Fa pocs mesos va estar a la clínica el Nacho Vidal. Ho puc dir perquè va haver-hi un reportatge de Salvados amb el Jordi Évole que ho explicava, amb el qual no estic donant cap informació que no pugui fer pública. I ens plantejàvem molt seriosament què havia passat amb la pornografia i l'educació sexual. No? I ells mateixos, els que treballen en aquesta indústria, estaven totalment sorpresos de la deriva i dels canvis que hi havien hagut com a demanda de consum. I la reflexió que ells feien no és que ells havien canviat el missatge, sinó que havia canviat absolutament la demanda. Els que es dediquen, repeteixo, en aquesta feina estaven sorpresos perquè tenien molta més publicitat i demanda als OnlyFans, on es presentava una sèrie de disfuncionalitats sexuals, o que nosaltres entendríem com així, que no la pornografia habitual. I era una pregunta que ens costava de contestar, si era culpa de que la pornografia havia canviat els hàbits o que realment hi havia, mitjançant, ho ha explicat molt bé Ramon, l'accés sense control a les xarxes socials, a internet, que aflorava una demanda però que no ha sigut construïda, sinó ha sigut una resposta a aquesta demanda. Clar, ens quedava una pregunta que una resposta. I la segona era de que si enteníem que moltes vegades hi havia hagut aquesta cosificació de la dona per la pornografia habitual on es tractava la dona com un objecte,
estàvem tenint moltes transgressions de la conducta a dintre de la clínica per mitjans sexuals i que eren elles les que incorrien amb aquesta transgressió. Una primera lectura fàcil era de dir de que realment estem augmentant els diagnòstics de falta de maduresa, no? Trastorn límit de la personalitat, i que això, un dels seus símptomes és la promiscuïtat o és la impulsivitat en el sexe, però realment no ens explicava massa aquest canvi i aquesta variació. Repeteixo, més preguntes que respostes, o sigui, algunes de les coses que enteníem que hi havia una relació causa-efecte no quedava tan clar, i algunes de les circumstàncies, com és el de la transgressió en sexe, no era per culpa dels, basada i influïda pels nois, i que podíem entendre que era per aquesta educació que havien tingut equivocada amb la pornografia on transcosificava les dones, sinó que era més un trastorn de l'impuls, i potser sí que el títol és absolutament clar i definidor de que tenim uns adolescents que pateixen, i que una manera d'expressar aquest malestar és amb la hipersexualitat. Per lo qual em sap greu no contestar i preguntar, però és una realitat que ens tenim que podem reflexionar sobre això. Molt bé. Al igual que la pregunta ha anat adreçada al doctor Fàbregas, qualsevol de la taula pot intervindre, si té algun punt que afegir. Si no, continuem amb una altra reflexió, però que va seguint el mateix fil argumental. M'adreço, per exemple, amb la doctora Adela Massana. Per exemple, seguint una miqueta la idea, quina és potser la patologia sexual més prevalent que detecteu dintre de l'escola terapèutica educativa que teniu a Can Ros? Sens dubte, encara el que trobem amb més prevalença quan explorem els adolescents que tenim és l'haver patit algun tipus d'abús sexual. Estem parlant de la pornografia i de l'accés a les xarxes, i efectivament, independentment del l'interès exploratori que tingui l'adolescent, el que es pugui un nen de 6-7 anys exposar, no, a una situació de sexual, és un abús sexual, no? Però el que més veiem encara, i és molt preocupant com a societat, és la presència de l'abús sexual predominantment intrafamiliar. Aquesta seria la, per no perdre la perspectiva, de que parlem de la protecció enfront les pantalles, de la també de l'efecte protector que ha de fer la família, però no ens podem desviar de la idea de que un 25% de persones pateixen abús sexual infantil, i d'aquest 25%, més del 70% l'han rebut de persones del nucli familiar. Per tant, això és exactament el que més veiem. Després, respecte al que té, al que ens ocupa, no, avui, veiem sobretot moltes situacions de patiment, de ser de ciberassetjament o d'exposició de fotografies de contingut sexual, és a dir, doncs, la típica fotografia que un adolescent presenta la seva parella o algú que li agrada amb desig de ser validat per l'altra persona, i allò s'exposa, i moltes vegades de forma massiva, de vegades a tot l'institut, de forma que hi ha una situació traumàtica per la identitat que ha rebut aquella persona que ha tingut aquest, no, que ha sigut víctima d'aquest delicte, i com les dificultats que té també la persona víctima de situar-se com a víctima, és a dir, perquè és la que acaba sent exposada i la que acaba sent criticada per les persones que visualitzen, no aquella persona que ha fet la difusió, que queda com en una situació de poder que encara dificulta més l'abordatge de la persona que ho està rebent, no? I, bueno, seria aquest. Moltes gràcies per compartir-ho. Seguint una miqueta amb la idea que apuntàveu abans, de que quin grau de violència està implícita amb la pornografia. Les dades apunten de que un 88% del visionat que es veu per internet en pornografia conté violència d'alguna manera. Clar, la pregunta seria: estem erotitzant la violència? Seria una pregunta de reflexió. Però, per exemple, m'agradaria adreçar-me amb la Paula Arnaldo en aquest cas. Doncs, clar,
la informació, l'educació que podem rebre o que poden donar els pares, les escoles, totes les entitats docents, és suficient? Bueno, se habló mucho del contexto y ya que no le quedó tiempo a Martí para continuar, me parece que esta pregunta está buena, ¿no? Pensaba en los factores de protección y esto de del lugar que ocupan los padres. A ver, creo que hay tres áreas donde es importante y que lo vemos en la clínica todos los días, trabajando en, por ejemplo, trastorno de la conducta alimentaria, ¿no? Hay tres áreas o tres factores de protección importantes. Primero, ¿con qué bagaje llegan estos adolescentes a esta edad, ¿no? ¿Qué factores protectores, o sea, qué andamiaje, sobre qué se paran? Y ahí creo que vienen flojitos en este punto. Se hablaba de padres muy indulgentes, se hablaba de sobreprotección, de falta de límites, y para poder enfrentar esta disrupción que es la adolescencia, es muy importante haber adquirido ciertas competencias antes de llegar aquí, como por ejemplo el dominio, ¿no?, que se adquiere en etapas anteriores, qué puedo y qué no puedo. Y en esta cultura que parece que todo se puede, qué cosas realmente no puedo, la legalidad, el no, están bastante ausentes, ¿no? Sky is the limit, parece que es todo se puede. Entonces llegan flojitos con pocas herramientas para encarar los desafíos que implica la adolescencia. Otra parte que creemos que tiene mucho que ver con esto de la pornografía y la hipersexualización es la capacidad, que también se adquiere antes, ¿no?, de postergar, o sea, de poder regular la conducta y las emociones. Si venimos un poco mal de esto en una edad donde explota, digamos, ¿no?, la sexualidad, las tensiones y demás, ¿con qué recursos vamos a encarar esto? Y papás muy indulgentes que parece que responden a las demandas y a las necesidades antes que los hijos siquiera las tengan, ¿no? La capacidad de postergar, la capacidad de poder frustrarse, parece que están bastante ausentes. Ya venimos flojitos y luego está también en esta etapa la capacidad de los padres de poder acompañar a estos adolescentes, ¿no? Padres que también tienen problemas con su envejecimiento, padres que también tienen problemas con esto de perder la juventud, que hoy es idealizada, a diferencia de otros tiempos, ¿no? Hoy parece que tuviéramos que vivir en una eterna juventud. Dar este lugar a los hijos para la confrontación, dar este lugar a los hijos para poder diferenciarse, como dijimos, como comentaban, ¿no? La patología, el trastorno siempre está en los extremos, ¿no?, en un continuo. La salud mental está en estos medios, ¿no? Entonces, demasiada exigencia o demasiada benevolencia o permitirlo todo los desestabilizan, ¿no? No tienen recursos como para poder entender y dar una significar, porque la sexualidad no deja de ser, ¿qué representa la sexualidad para estos chicos? ¿Qué están haciendo cuando hacen estas cosas? Y creo que no siempre es lo que creemos, ¿no? A veces es un juego conductual, a veces son maneras de aliviar el malestar. El cuerpo, la base de la identidad, está súper sensible, ¿no? Todo lo que no se pueda gestionar de otra manera porque no tienen recursos se va a gestionar con el cuerpo. Es lo que vemos en la anorexia, es lo que pueden controlar, ¿no? Es lo que vemos en los trastornos alimentarios, ¿no? Es aquello que pueden regular y controlar. Entonces creo que más allá de todos los controles internos y externos que podamos poner generando leyes y controles, creo que también está la prevención en favorecer los controles internos, que creo que están muy debilitados, tanto en la familia, como decía, que una fuente importante del abuso está dentro de la familia, ¿no? No tiene tanto que ver con esto, como los propios controles internos de los propios adolescentes, para que no todos los adolescentes están hipersexualizados, ¿por qué algunos sí y otros no? Porque unos están más protegidos que otros, ¿no? Así que perdón, me extendí. Y perdón, pero entiendo el catalán, pero no lo hablo, disculpe. Gracias, de verdad. Queremos profundizar quizá un poquito más con el efecto que tiene la pornografía, o perdoneu, tornem a agafar amb el català, la pornografia doncs amb aquestes edats tempranes. És una cosa de nens? Això realment és una cosa seriosa? Per això una miqueta m'adreço a l'Èlia.
Quin paper té la pornografia en aquestes edats tempranes? Entenguent una miqueta, com s'ha dit abans, de que la pornografia entra directament al sistema límbic, a la part més primitiva del cervell, però la part aquesta prefrontal, del còrtex prefrontal, encara no la tenim encara molt desenvolupada. Quin conflicte això genera? Bueno, jo sóc partidària d'educar sempre des de la infància. Llavors, des de ben petits pots educar i ens sorprendríem davant de nens petits de 6 anys, 7 anys, 8 anys, els podem educar sobre el respecte, sobre la confiança, sobre el nostre propi cos, sobre el consentiment, i tot això són valors que a poc van augmentant. Els, com comentaven una mica, i com va sortir en l'informe de Save the Children, dels 9 als 11, dels 8 als 12, més o menys, hi ha la primera exposició per part dels nens, no? I llavors en aquesta primera exposició és una exposició que no és deliberada, van més des de la curiositat, però sí que és veritat que s'ho poden trobar en el dia a dia. Llavors per això és tan important la part més de l'ajuda tecnològica per al control parental, perquè en aquestes edats tan tempranes pot tenir conseqüències, i això és important també a tenir en compte, perquè pot ser que hi hagi una activitat i un inici més avançat en la sexualitat. I llavors, moltes vegades, és el que comentava l'Adela abans, que és una manifestació d'un malestar. També ens hem de preguntar per què aquest nen tan petit demostra i hi ha aquesta curiositat, no? Hi ha vegades que és de manera una curiositat natural per als amics, per a un germà gran, no? Dintre del propi sistema, però la part una mica més que poden entrar i tenir una activitat i un inici més temprà i una inicia abans en l'activitat sexual. Què passa llavors que quan entra en la pornografia? Pues que genera unes expectatives que no són realistes. Encara no hi ha aquest punt d'autocontrol, i llavors aquestes expectatives realistes no saben diferenciar entre la ficció i la realitat, que és el que deia abans també. I llavors, si no els expliquem, si no els expliquem que, per exemple, és com la publicitat també, que és com el cine, que això és una ficció, els hi podem anar explicant a mesura que siguin petitets, i els hi podem anar prevenint i fent aquesta prevenció que també comentava l'anterior ponent. Llavors, això també predisposa a unes pràctiques de risc, perquè si no hi ha informació, si no hi ha prevenció, i ells tenen aquesta curiositat, que és una curiositat molt natural també de fer aquest tipus de preguntes, ens hem de sentar davant d'ells i respondre les seves preguntes en referència a l'edat que tinguin. I llavors, si no tenen aquesta informació, entraran a la pornografia i buscaran aquesta informació, i no sé si és la informació que nosaltres voldríem educar. Llavors, a partir d'aquí, sempre és millor informar i fer una prevenció, tant a l'escola, a nivell familiar, i ens hem de preguntar com a societat que, com podem ajudar en aquesta prevenció també. Llavors, pot ser que hi hagi una predisposició quan siguin més grans a pràctiques de risc, perquè van normalitzant aquestes conductes. Van normalitzant, és el que comentava abans el Jordi Royo, que comencen amb un nivell 1 i a poc van pujant d'estimulació i poden arribar a un nivell 2, a un nivell 3, i llavors això pot generar que afecti també a les seves relacions futures, a les seves relacions futures interpersonals també, i a nivell sexual de manera individual, i amb la seva futura parella o amb futures parelles i amb la seva pròpia identitat. Molt bé, gràcies. Seguint una miqueta amb la línia, i per això m'ho vull adreçar doncs, amb la Susana, veiem que les dades i les xifres marquen quins són els factors de risc. Però és el que diguem, una cosa és la lletra, el que està i el que aguanta el PowerPoint, i una altra cosa és vosaltres que esteu a primera línia, a trinxera, què és el que veieu dia a dia. Quins són potser aquests factors de risc que més veieu, que més ressalten? Inclús et podria fer la pregunta, el tema d'aquests joves hipersexualitzats es podria considerar un factor de risc? Bueno, jo crec que és un símptoma més que un factor de risc. En aquest cas, he obert tants temes en 10 minuts que m'encantaria passar tot el dia debatent. Sobre els factors de risc, parlàveu ara de l'educació emocional. Jo el que veig és que ens trobem a la consulta amb molts pares amb que veus en un principi, en una primera entrevista, amb unes habilitats parentals molt bones.
i penses, bueno, fins a aquest punt perfecte, però què està passant perquè aquest símptoma d'hipersexualització es doni, no? I quan comences a rascar una miqueta veus que hi ha unes habilitats parentals, tenim uns pares que s'han preocupat molt, han estudiat molt, han llegit molt, s'han informat molt, però a l'hora d'integrar tota aquesta informació tenen una mancança enorme. I d'aquí ve, per exemple, el tema de l'educació emocional. En saben moltíssim, no hi ha uns pares que no coneguin el monstre de colors, no hi ha uns pares que no coneguin l'emocionario i que el llegeixen, però no en parlen amb els nens, no en parlen. A l'hora de sopar jo els dic, quan sopeu, per què no us apropeu i comenteu, avui m'ha passat això, m'he sentit malament, però després m'ha passat això, m'he sentit bé, estic parlant dels meus sentiments i dono peu a que tu també ho facis. Validar els sentiments dels nens, molt important, perquè tots tenim dret a tenir un mal dia, estar tristos, estar contents, estar enfadats, i normalitzar això ens donarà peu a coses tan senzilles com quan aquest nen arribi a l'adolescència, primer, tindrà la figura de l'adult present per introduir-se en el món del sexe, que és el que passa quan no hi ha habilitats parentals, que l'adolescent s'introdueix en el món del sexe sense una figura d'adult, sinó que ho fa directament amb les xarxes. I, segon, aquest jove entendrà què vol i què no vol. Apareix el tema del consentiment. I és que moltes vegades a la consulta ens trobem casos que tant noies com nois vas parlant, vas rascant, i ells et diuen, no, jo és que he decidit que sóc asexual, a mi el sexe no m'interessa, i quan comences a rascar resulta que apareix un abús sexual, apareix una violació, apareix una agressió, i aquella persona no és conscient que ha sigut agredida sexualment perquè ho ha normalitzat, com que no hi havia la figura de l'adult per fer aquesta filtració o la figura de l'adult que li ha ajudat a tenir un pensament crític, ha desaparegut totalment, i llavors no sabia que allò no ho volia, no se sentia bé. Però poso una altra cosa, us ensenyo una altra cosa que se'n parla molt poc, però ho estem veient, és que en molts casos l'agressor no sabia que estava sent l'agressor, perquè pensava que tenia l'obligació d'actuar d'aquella manera. I aquí també apareix un trauma, en l'agressor i en l'agredit. Crec que és un tema a reflexionar força, i ala, jo he obert una altra porta també. Anem obrint melons, a veure si donarem a l'abast. Canviem el micro, perquè aquest està donant certs problemes. Gràcies, Susana. Doncs, Anabel, la pregunta va bastant alineada amb el que comentàvem ara. És, els pares, els educadors, tenim suficientes eines per combatre això? El tema és també a l'entorn que ens envolta. Per exemple, música hipersexualitzada. A vegades veus nens, nenes ben petites que canten unes coses amb unes lletres i amb uns moviments que no saben ni el que estan fent. El mateix podem dir amb les xarxes socials, aquesta exposició. Els pares, podem estar més informats? Podem fer alguna cosa? Aviam, jo crec que hi ha una mancança molt, molt, molt important respecte als pares, molt important, i molta falta de responsabilitat. Ens oblidem de ser pares, ens oblidem d'ocupar-nos dels fills, i això ho veig jo cada dia al centre. O sigui, nanos tenen molta necessitat de parlar, molta, molta necessitat d'explicar el que els hi passa, i no troben l'espai a casa. Ens trobem amb famílies que no sopen junts, amb famílies que no fan activitats junts, amb famílies que no s'escolten. Aleshores, els pares realment no coneixen els seus fills. Hi ha un buit familiar important,
i els pares no, al final la seva major dificultat és en posar límits des de l'aprenentatge. Hem parlat molt avui, i és molt important, del DNI digital respecte al SIM, la part de monoparental, dels límits del mòbil, horaris i de més, però l'aprenentatge no ve extern, ve intern. L'aprenentatge ve des dels pares, des de què pots fer i què no pots fer, què és bo per tu i què no és bo per tu, què necessites saber, què no necessites saber i quan ho necessites saber realment, i acompanyar molt els fills. Hi ha molt poc acompanyament. Jo la meva pregunta respecte al tema d'avui és: els pares parlen de pornografia amb els seus fills? Jo diria que de totes les famílies que venen, i són moltes, jo no m'he trobat cap família que hagi parlat de pornografia amb els seus fills, que els hagi preguntat si saben què és la pornografia, si l'han vist, a on l'han vist, fins i tot compartir-la amb els fills. Escolta, però és que estàs veient, jo et puc explicar-te una mica. És un tema que no existeix des de l'àmbit familiar, i crec que potser també s'hauria d'integrar per ajudar-los des d'aquí, no? Des de que puguin veure que és algo que poden compartir perfectament i que poden aprendre des de l'adult, que és la persona que realment millor els hi pot dirigir, els hi pot dir. Les xarxes socials, això que deies de la música. Jo tinc 52 anys, jo sóc de les cançons infantils, infantils, completament infantils. No n'hi ha cançons infantils. Tenim nenes de 4 anys bailando el reggaeton, amb unes cançons que no poden saber interpretar però que imiten. Hi ha una part de sexualitat respecte al cos, d'un cos que no coneixen, perquè encara no es poden conèixer com a cos i que n'han d'aprendre a conèixer el cos que tenen. Llavors, també crec que la societat té molta feina, els professionals tenim moltíssima feina, però la família també. O sigui, això arribarà amb el teu moment. Vull dir, donem pas a les etapes de creixement des de l'educació, no des de todo vale. Tinc la sensació que estem en un moment que todo vale. I si els pares no sabem posar aquests límits de saber esperar, perquè a més en una societat jove d'immediatez absoluta respecte a tot. Llavors, si no donem l'aprenentatge de saber esperar cada moment, doncs entra tota aquesta part de xarxes socials, de vídeos, de YouTube, de cançons, i aquí hem de tenir molta, molta cura. Per mi, personalment i professionalment, sobretot aquesta part és molt important, molt, i hem de tenir molta cura i molta consciència que no todo vale, no todo vale, i s'han de posar aquesta part de límits d'aprenentatge, no només de límits externs, sinó des de l'aprenentatge. Moltes gràcies. M'agrada que aquesta taula sigui eminentment femenina, perquè bàsicament a vosaltres us volia fer una reflexió. O sigui, en els darrers anys s'ha parlat molt de l'empoderament de la dona, d'acord? Però és ben curiós que cada cop es va utilitzant més aquest empoderament de la dona per utilitzar-lo per la cosificació. O sigui, si tu no realitzes, o tu pots realitzar aquestes actes sexuals perquè tu estàs empoderada. Clar, això ens genera un conflicte. Empoderament amb cosificació, com ho veieu? Us ho deixo a porta oberta. Jo m'agrada aquesta visió que li has donat, perquè sí que és cert que fa doncs potser dues generacions la virginitat en la dona era com un tresor que s'havia de guardar, que... I llavors amb aquesta idea tenim dues generacions que han sigut molt matxacades, no? Avui en dia ha hagut un canvi tan gran que crec, no, que aquest empoderament, aquesta cosificació, que per exemple la virginitat és una lacra que s'ha de perdre urgentment, perquè si no, no generaràs desig. Al final la dona empoderada també vol empoderar-se sexualment i vol generar molt de desig en els altres. I evidentment, doncs el que parlàvem, no? Jo crec que d'això fa dues generacions era una visió totalment diferent. No sé si alguna més vol. Més que es vulgui pronunciar? Bé, jo et puc dir
que com a dona de la meva generació no tinc resolta aquesta pregunta. És a dir, des del punt de vista professional veiem aquestes dues coses, no? I la contradicció entre que és una major signe d'empoderament, tapar-te el cos, no? I que no es vegin les formes femenines, o tot el contrari, no? Pues jo tinc pits, per tant, perquè no els puc mostrar pel carrer. És una situació que crec que estem atrapades absolutament, les dones i les dones joves segueixen atrapades i encara tenen molts més conflictes. I penso que, com deia el doctor Martí també, que no ens podem excloure del debat aquest de que socialment també ara, no? Hi ha tota la situació de persones no binàries, de transgènere, que també tenen a veure amb un intent de fugida d'aquests estereotips, no? De vegades també hi ha persones que senzillament decideixen que no volen estar en aquesta tesitura i senzillament doncs, canvien de rol, i això fins a les darreres conseqüències. Però jo crec que no ho hem resolt, i molt em temo que costarà molt encara de resoldre-ho amb futures generacions, no? Perquè els dos discursos estan al mateix temps sobre la taula, no? La persona que diu que sí senyor, per què no puc, per què jo m'he d'inhibir de mostrar el meu cos, perquè jo estic orgullosa del meu cos i el puc utilitzar com vull, no? Les dones, hi ha un aspecte femení que té a veure amb l'exhibició, no ens enganyem, ens agrada ser mirades. Clar, aquesta és la nostra trampa també. Venen moltes coses que tenen a veure amb riscos que assumim que tenen a veure amb això, i a l'home doncs, li passa moltes vegades al revés. Però també aquella persona que es vol ocultar, jo no sé si això vol dir major empoderament femení. Aquí ens trobem amb aquestes línies. Hi ha línies que poden ser grises, però hi ha algunes que són vermelles. Veient el vídeo de Generació Porno, una frase que em crida molt l'atenció, o sigui, a les noies quan avui li diuen puta o guarra, tal com surt en el vídeo, això per elles ja no és un insult, inclús els hi afalaga. Clar, comportaments d'aquest tipus en arriba a reflexions. És assenyat? No és assenyat? No sé, què n'opineu d'aquesta afirmació que va sortir en aquest vídeo? A veure, los adolescentes necesitan la confirmación del otro, van a querer ser mirados siempre, necesitan permanentemente esto de para poder conformar su identidad de quién quiero ser, quién puedo ser, ¿no? Y cómo me ve el otro. Así que esta necesidad de ser mirado se comparte. O sea, forma parte de todos los adolescentes. El tema es por qué me miran, ¿no? Y qué otras cosas puedo ir incorporando a mi identidad más allá de un cuerpo. Y creo que ahí es un poco lo que tú decías, ¿no? Sí, es tan fuerte el tema de la imagen culturalmente, ¿sí? Porque por un lado tenemos el empoderamiento de la mujer, pero por el otro tenemos esta fuerte cultura de la imagen, ¿no? Entonces, y no genero otros valores que pueda ir incorporando a la identidad, quedo anclado ahí en el cuerpo, que es un poco lo que pasa en los trastornos alimentarios, ¿no? Las dismorfias y demás, quedo un poco... Y que soy una cosa para que me miren, pero me miran, entonces existo y de ahí me conformo. Otra cosa distinta creo que pasa por el empoderamiento, porque pareciera que son dos cosas que si a medida que crezca una baja la otra, y creo que no, creo que son que circulan por vías independientes, por eso creo que pueden convivir. Los hombres en este sentido... el cuerpo tiene mucho más que ver con su funcionalidad, ¿no? ¿Para qué me sirve este cuerpo? Cuando vemos a hombres, ¿qué vemos? A hombres deportistas, hombres haciendo un gol, ¿no? Eso es lo que muestra el hombre. Entonces es un cuerpo más funcional. Por lo tanto, tiende menos a cosificarse, ¿no? A transformarse en este objeto a mirar. Y creo que en ese aspecto las mujeres somos mucho más vulnerables. Pero creo que el tema del empoderamiento circula por otra parte, ¿no? No necesariamente resuelve el tema de la cosificación. Muy bien, gracias. Hi ha un altre tema que també s'ha anat parlant, i és amb el tema de la soledat. O sigui, aquesta exposició que tenim a través de les xarxes, d'aquesta exposició sobretot per part de les noies, clar, al final acaba sent una manifestació de soledat, és que jo necessito tants likes que me siguin observat. Això acaba sent un problema? No sé, què n'opineu?
bueno, les xarxes socials tenen com aquest punt de validesa externa que et donen els me gustes, que et donen els, les persones que t'han mirat els teus reels, que t'han mirat diferents aspectes, no? Tant TikTok, Instagram, aquí les mil aplicacions. I una mica la validesa externa omple una mica com un buit, no? I quan tu estàs en la teva vida ficció és molt maco, però llavors quan tornes a la teva vida real, moltes vegades aquestes habilitats que tu tenies en la ficció després en la vida real no les tens, i pot ser que et costi a nivell d'habilitats socials, pot ser que no tinguis el teu grup d'amics 100% consolidat, i llavors això genera aquest punt de soledat moltes vegades també. I llavors aquesta soledat porta una mica com aquesta sensació de voler parlar, que moltes vegades necessiten aquesta escolta per part de l'adult i per part dels seus amics, que potser aquests adolescents no tenen, i llavors s'ho van guardant, i llavors acaba generant una mica com aquesta sensació de soledat a llarg termini, que moltes vegades acaba generant com aquesta sensació de desesperança i aquesta sensació de vull deixar de patir, i és una mica la lacra de també del suïcidi, no? Si obrim també la temàtica d'intents de suïcidi i el gran augment que hi ha hagut, sobretot pues, està molt relacionat amb la soledat. No sé si algú més vol dir alguna cosa més. No ho sé, però ens arriben preguntes dels nostres oients que tenim a través de les xarxes. Per exemple, ens pregunten: hi ha diferències entre les persones heterosexuals o homosexuals en la hipersexualitat? Hi ha algú que cregui que pugui opinar al respecte? El doctor Royo? Hi ha una diferència claríssima, i és que estan més estigmatitzats els homosexuals o els heterosexuals. Per tant, el que seria el moviment LGTBI encara avui està molt més estigmatitzat, i per tant contribueix a una certa marginalitat o marginalització, sigui doncs perquè és fàcil ridiculitzar el vestuari o ridiculitzar determinades estètiques o determinades formes d'expressar-se. Per tant, és interessant, perquè en l'hipersexualització finalment el món heterosexual, sobretot el món heterosexual metrosexual, aquest punt una mica entre el mig, fins i tot està de moda, i en canvi amb el punt LGTBI hi ha més estigmatització. Crec que essencialment va per aquí, eh? Però veu el Josep Maria que diu. No tinc experiències homosexuals, però penso que és al revés. La hipersexualització dels homosexuals és, no sé si és evident, però sí, sí manifesta, no?, aquesta facilitat per l'intercanvi i per les performances de molta durada. Són més del món homosexual que no de l'heterosexual, però i potser el homosexual que ho accepta se sent més alliberat i amb més presses que no a l'heterosexual. La veritat és que el de les xarxes estan fent mal, el que s'ensenya, la distància que hi ha entre el que ensenyes i el que ets, se'n diu frustració, i l'aprenentatge, si és per la pornografia, és cine, o sigui, és fals. Tot el que surt allà és absolutament fals, a part que els actors tenen tota una sèrie d'ajudes químiques que fan servir i que no tenen res a veure amb la realitat. Si tu aprens en un món on els referents són falsos absolutament, això crea frustració. Vivim també en una societat on potser el que manca són rituals de pas. Quan el Ramon Martí explicava aquestes cultures preindustrials on no hi havia la televisió i no hi havia segons quina contaminació, no passaven algunes de les coses de les que ara en som presoners. I potser la necessitat que hi hagi rituals de pas on fins aquí d'una manera i a partir d'aquí d'una altra donaria moltes més referències que no amb aquesta confusió on l'edat no té... no compta, no?
quan parlàvem hi havia algunes reflexions. No n'hi ha prou amb saber fer una cosa per poder-la fer. Encara que tu tinguis capacitat per conduir un cotxe, encara que et sàpigues tot el codi de la circulació i hagis fet les pràctiques i sàpigues conduir, als 14 anys no pots conduir un cotxe. I suposo que el per què és perquè es considera que per sota d'una edat no hi ha la capacitat de responsabilització mínima suficient per portar a terme aquella activitat, encara que estiguis capacitat per fer-ho. El drama és que amb la conducta sexual això no existeix. O sigui, no, tu pots ser capaç de tindre activitat sexual, però no fins a quin punt el teu consentiment és vàlid per sota d'una edat, d'una maduresa. O sigui, no, és que esta niña de 12 anys queria tenir aquest acte, sí, però no, no es dona com a vàlid aquest consentiment. O sigui, fixeu-vos que estem embolicant la troca en comptes de contestar, però... Doctor Fàbregas, ets una màquina de fer preguntes. L'exemple del que està passant. Jo hi ha un punt en relació a totes les coses que anem dient. Crec que hi ha un punt estructural important. Dona la impressió, que hi ha alguna cosa com de... podríem tenir la creença de que amb totes aquestes coses que estem dient podem trobar un punt mig, o sigui, un punt harmònic, un punt que no ens passem ni per dalt ni per baix. Jo crec que l'aspiració d'aquesta creença fa més mal que bé, perquè això és impossible. No és possible. Educar els pares, les preguntes que tenen sempre és: em passo o no arribo? Ui, ara poder m'he passat i ha sigut massa dur, ara ho tinc que compensar per ser massa... És a dir, no hi ha un punt en relació a el que plantejava abans, en relació a l'instint i la pulsió, hi ha un punt unívoc que es té que arribar a aquest punt i la clavarem. Vull dir, no hi ha coses exactament bones o dolentes, excepte les que es venen marcades per la qüestió dels drets fonamentals, els drets humans, els drets democràtics, que aquí hi ha una clara divisió. Però si no, tot és matitzable. És dolent la pornografia? Sí, òbviament. I si deixem un nano ficat amb un ordenador veient porno 12 hores al dia sense cap contrapoder, convertirem això en un monstre. I així, però tot el que és unívoc i només és una sola cosa, sense contrapoders, vull dir, acaben produint patologia i desastres. I això, el gran filòsof Johan Cruyff, que a vegades citem de tant en tant en relació a com era el futbol, que venia a dir, home, el futbol, tenim una cosa, és com una manta, si ens tapem el nas i defensem molt bé, doncs llavors l'atac no funciona. I si d'alguna manera ens tapem els peus i així, ens fan gols perquè la defensa no funciona. I anem passant la manta amunt i avall. Hi ha alguna cosa d'això? Els pares poden tenir... por, per exemple, model, un dels models, podríem dir d'època, i així podrien tenir, els pares tenen por a traumatitzar més aviat. Més aviat és que, Ramon, amb això m'arriba una pregunta que diu: com poden enfrontar els pares parlar de la pornografia amb un nen de 12 i 13 anys? O sigui, que aquesta por hi és. Els pares poden parlar de la pornografia als 12 i 13 anys si als 5-6 anys han parlat amb ells d'altres coses. Sí, o sigui, el pas en relació a com es fa adult no és que els anem protegint fins que tenen 13, 16, 17 o 27 anys i llavors un moment determinat dius: ara ja ets adult i ja tens que espavilar. No va així. Vull dir, això és una progressió, que hi ha una certa posició dels pares que van donant un pas en condicions en relació perquè el nano creixi. No és ara un botó i ja està. Per tant, es pot parlar, sí, i el que deia en relació a la por de traumatitzar, és més un model d'època. A vegades era exactament, fa uns quants anys, era exactament tot el contrari. Es tenia que més aviat marcar una, que si et saltaves una línia d'això, sabies el que et passava. Però tots els models tenen els seus restes i la seva patologia. I per tant,
A nivell sistèmic, lo millor és que hi hagin bastants contrapoders en aquest sentit. Els pares, amb por de traumatitzar, acaben traumatitzant perquè acaben infantilitzant el nano. Veure pornografia, bueno, no veure res ni saber de què va ni entrar a internet, pot ser un nano que estigui aïllat en aquest sentit. Per tant, les condicions i les parcialitats, i veure que les coses no arribarem amb una situació absolutament encaixada on les coses funcionen, pues això és el que ens dona pas a que puguem educar. I això ens dona pas a diferents punts de vista on els nanos poden aprendre a diferents llocs, a diferents límits, a diferents condicions, que pot permetre doncs, un nano anar construint la seva identitat, diguem-ho així. Hi ha un contrast, Nosaltres hem de decidir si a 6 anys hem de parlar d'afecte i als 10 hem de parlar de sexe i als 12 hem de parlar de pornografia. Des d'un punt de vista operatiu, perquè esclar, també estarà en funció de la singularitat i de la capacitat madurativa de cada noia i de cada noia. Però des d'un punt de vista operatiu podríem fer una estratificació com aquella que és doncs, a partir dels 16 anys pots portar-te un piercing perquè t'ho pots fer per tu mateix o pots abortar sense dir-ho als teus pares o a partir dels 18 pots conduir i podem estratificar. Ara bé, mentre decidim quina és l'edat per parlar de l'afecte, quin el del sexe i quin és el de la sexualitat, resulta que hi ha un 30% de nois i noies entre els 6 i els 12 anys que accedeixen a la pornografia per via accidental. I arriben accidentalment, i arriben perquè els hi entren publicitats, que aquestes publicitats els condueix. Per tant, mentre nosaltres decidim com estratifiquem, la realitat és que hi ha el 30%, almenys un 30%, s'ha superestudiat això, que hi arriben accidentalment. Home, si sabem que això és una realitat i que és un tant per cent molt important de nois i noies, jo crec que no podem obviar el nostre paper referencial com a adult. Com a mare, com a pare, com a professor, com a clínic, com a... no podem obviar aquesta part referencial. Per tant, jo crec que, per posar un exemple, el problema més important que tenia aquella sèrie del Joc del Calamar, no sé si el recordeu, era que era una sèrie que deia que l'havien de veure nois a partir de 16 anys i que la veien nens a partir de 6 anys i que ho explicaven al pati. I esclar, com que hi havia moltes cançons i molts dibuixos i moltes formes i molt d'això, resultava atractiva. Però home, l'argument de la sèrie no deixa de ser espectacularment horripilant, perquè esclar, tot era permès comptant de guanyar el premi final. Podies aterrir, podies violar, podies segrestar, podies matar, el que fossis per arribar al premi final, com a filosofia. Però el més fotut, per mi, era que els nanos ho miraven sols. Perquè si els nanos de 8 o 10 anys haguessin pogut mirar amb la seva mare, amb el seu pare, amb el seu mestre, algú podria haver fet algun contrast i dir, escolta'm, això que està passant aquí expressa un valor que no compartim. Vull que sàpigues la meva opinió, vull que sàpigues el meu valor sobre això. El problema és que, sols, tant, el problema és que nosaltres no som capaços, amb el nostre fill de 8 o 10 o 12 anys, de posar-nos una pel·lícula que tingui una certa càrrega eròtica o emocional i discutir-ho i comentar-ho, intentar parlar d'afecte, de sexe, d'amor i de sexe. Ens costa molt. Però mentre a nosaltres ens costa tant, ells accedeixen sols. Un altre oient ens parla sobre el tema de l'addicció, que l'hem apuntat al principi. Diuen que a vegades, malauradament, aquesta imatge queda gravada en el cervell per molt de temps. I diu, al igual que el consum, te pots desintoxicar, però de les imatges te'n pots desintoxicar. Bueno, les imatges tenen una reacció orgànica, física, dopamina, etcètera, etcètera, i per tant creen una marca i una senyal que pot constituir-se en una dependència, en una addicció que necessitarà ajuda, inclús apoi farmacològic per poder-ho superar, perquè el drama del plaer és no solament la dopamina, el plaer, sinó la satisfacció, el saber quan tens que parar o sentir-te satisfet i dir aquí n'hi ha prou, i sembla que per aquí és on ara hi ha les investigacions que donaran algun tipus de resultat. La medicina ha avançat molt i no hi ha cap fàrmac específic contra l'addicció, perquè sempre tota la investigació ha estat en el plaer,
I potser on tenim que trobar solucions és amb la satisfacció. No, el plaer no és dolent dintre d'una mida i dintre d'un context. I el que tenim que aprendre és a conduir aquesta història. I se m'ocorria quan parlaven ells, que en saben més que jo, és de que potser la contesta és de que la prevenció no té que ser específica contra la pornografia, té que ser inespecífica, té que ser una educació amb valors i amb sentiments i amb emocions que permetin no solament això, sinó la violència, el consum de substàncies, la pornografia, etc, etc. I que a vegades ens perdem volent fer una intervenció específica per a algú, quan en realitat el que jo escolto i aprenc és de que la prevenció té que ser en específica, té que ser el diàleg i el contacte i la presència. I amb internet això està molt debilitat, hi ha molta pèrdua d'aquest contacte personal i s'ha convertit més en una relació amb una pantalla que amb les persones. Molt bé. Estem en els darrers minuts. No sé si hi ha algú que vulgui fer una última reflexió. Adela? Sí, jo voldria comentar en relació al tema de com parlar de pornografia amb els fills, perquè clar, és un tema realment complex i hem parlat, i és important parlar de tots els temes, inclòs el de la pornografia amb els fills, que no hem de confondre amb compartir pornografia amb els fills. Suposo que els que ens estan veient tindran clar que no és el nostre missatge. Per què? Perquè efectivament la pornografia, l'excitació sexual, nosaltres naixem i morim amb sexualitat. El bebè té sexualitat, el nen té sexualitat i la persona gran també. I senzillament l'actua en funció del seu nivell de maduresa. El que estem alertant és que la pornografia el que fa és envair, no? I fer una irrupció en un moment del desenvolupament en què no toca, d'una excitació sexual que aquella persona no pot integrar emocionalment i que pot generar després disfuncions en la vida emotivo-sexual. Per tant, el poder parlar d'aquests perills tindria que veure més amb imatges que t'han desagradat, amb imatges que són... O sigui, sobretot educar molt en el que és la intimitat i el que és algo que es pot compartir amb altres persones. De la mateixa manera que també validar de vegades sentiments que hi ha d'excitació davant de situacions que racionalment aquella persona pot pensar que no hauria de sentir-se excitada. No? Això passa molt amb el tema de l'abús sexual i a la pornografia pot passar. Si algú tingués una miqueta la idea d'agafar un adolescent de 12 a 13 anys i veure una pel·lícula porno, el que podria estar passant és que aquella persona s'està excitant al costat de la figura parental. No és una bona idea estar en el mateix lloc, no?, on s'estan produint aquestes situacions que formen part de la intimitat. Per tant, és important que si es dona perquè de vegades en una pel·lícula allò envaeix i està la família, doncs això, abordar-ho, efectivament, no mirar cap a una altra banda i tancar l'escena i ai, ai, ai. No, escolta, m'ha passat això, però certament s'ha de poder saber que també l'adolescent necessita la seva intimitat i que hi haurà coses que no podràs parlar tampoc directament. A lo millor estaria bé poder saber amb un fill ja més gran en quina edat tu vas veure la primera situació porno, no? Però necessites certa maduresa per tenir aquest diàleg amb el teu fill també. L'altre ha de venir més des de coses més indirectes i d'aquest diàleg que dèiem, no? del tutoritzar i l'estar acompanyant, que no estiguis sol davant de les coses, és a dir, que hi hagin sempre moments de comunicació i de debat entre pares i fills que tinguin a veure amb coses diferents del que és la imatge i del que és la cosificació de la sexualitat també, que no deixa de ser com el cos amb la persona, no? És a dir, l'emoció no és el sexe, poder diferenciar això. Molt bé. Gràcies a tots. La veritat és que haver compartit la vostra expertesa ha sigut de molta vàlua, tant pels assistents aquí a la sala com també als que ens veuen per internet. Doncs agrair, com sempre, a Fundació Portal, a Amalgama 7, per donar aquest espai, al igual que de nou agraïu-vos a la vostra assistència i participació.